Quan vostè vulgui, vicepresidenta. Moltes gràcies, president. President de la Generalitat, vicepresident, membres del Consell, senyories, molt bon dia. Em permetran que comenci esta compareixença felicitant a la ciutat de València per la seva elecció com a capital mundial del disseny en 2022. Este fet, com abans, la capitalitat mundial de l'alimentació, posen en valor el treball ben fet i situen a València i, per extensió, a tota la nostra comunitat, com ha dit recentment l'alcalde Joan Ribó, en el mapa de la innovació i l'economia sostenible. Per això crec que parle en nom de totes i tots vostès si faig arribar al conjunt de la Corporació Municipal la felicitació d'esta cambra. Senyories, tinc novament l'honor i la responsabilitat, com fa 4 anys, de ser la primera persona d'este nou govern a compareixer davant de les Corts per a informar de les línies polítiques de la nova legislatura. Com vaig dir en 2015, la política és sobretot diàleg, pacte, negociació i acord. I per motius fàcilment imaginables, 4 anys després em ratifique en aquella afirmació, i més en estos dies. Estos elements han guiat l'acció del Consell i seguiran guiant-nos. El propi Consell, un govern de coalició amb un pacte de govern públic i consensuat, n'és el millor exemple. La cultura de l'acord forma part indissociable de la nostra manera d'entendre la vida i, per tant, la política. Per això buscarem el consens del conjunt de la cambra en les grans mesures legislatives que impulsarem, com hem fet fins ara. Perquè les polítiques a favor de la igualtat i dels drets socials, a favor de la dignitat de les persones, de totes les persones, requereixen amplis acords que garantisquen la seva perdurabilitat. Senyories, els convido a recordar quina era la situació que ens vam trobar en 2015 i quines van ser les principals mesures dutes a terme per revertir aquelles polítiques. Mesures dirigides fonamentalment a reparar injustícies, restaurar, garantir i ampliar drets i establir les bases normatives d'un sistema valencià públic de serveis socials. En 2015, quan vam arribar al govern, el sistema d'atenció a la dependència estava col·lapsat. Hi havia 41.662 persones dins del sistema, una llista d'espera de 46.496 persones, la llista d'espera oficial, més uns 17.000 expedients ocults en calaixos que ens trobarem mesos després. Hi havia 17 persones en tota la comunitat per a valorar els expedients i valorar la dependència. Hi havia un temps d'espera mitjà de 4 anys i mig. Jo vaig arribar a signar resolucions iniciades en 2007 i els recordo que arribàrem al govern en 2015. Paren atenció, persones que feren la petició en 2007 i que es va resoldre en 2015, 8 llargs anys. Ara hi ha dins del sistema 83.991 persones, una llista d'espera de 26.634, 703 persones valorant i vam començar l'any amb un temps mitjà d'espera de 13 mesos. En 4 anys s'han incorporat al sistema 78.089 persones i això amb un increment molt destacable del número de sol·licituds. Per a que es facin una idea, si en 2015 hi hagué 14.844 noves peticions, en 2018 la xifra s'ha més que duplicat arribant als 32.409. L'atenció a persones en situació de dependència va ser un objectiu de legislatura perquè calia reparar el maltracte sistemàtic que havien patit aquestes persones durant anys i anys. Per això, una de les primeres mesures adoptades va ser regularitzar el pagament de les prestacions, que es feia amb 3 mesos de retard. I així, en juliol de 2015, es van abonar els mesos de maig i juny a 24.081 persones. Des de juliol de 2015 es paga puntualment a mes vençut. A més, en març de 2016 es van abonar totes les retroactivitats que l'antic govern havia fraccionat i des d'aquest moment, una vegada resolt l'expedient, es paga d'ofici la retroactivitat completa, sense fraccionar. No és l'única injustícia que vam reparar. Com sabem, estem retornant els copagaments i les minoracions a totes les persones a qui se'ls va aplicar de manera injusta, com també vam eliminar el copagament dels centres diurns que va fer abandonar este servei a centenars de persones que van poder retornar una vegada suprimit.
Però hem de seguir millorant, i molt, perquè encara no estem complint la llei pel que fa als terminis de resolució d'expedients, senyories. Igual que hem de seguir millorant en l'atenció a les víctimes de violència de gènere. Recorden, senyories, que en 2015 les ajudes d'aquestes dones en situació de violència de gènere no es pagaven si la dona tenia deutes tributaris o amb la Seguretat Social, perquè es consideraven subvencions. A més, les indemnitzacions en cas d'assassinat masclista eren de 6.000 euros. Ara les ajudes es paguen sempre, perquè no són subvencions, sinó indemnitzacions, i perquè sabem que molts d'aquests deutes tributaris són també conseqüència de la violència de gènere que pateixen, perquè les dones víctimes ho són per moltes causes i té molts efectes aquesta violència. I hem equiparat les indemnitzacions en casos d'assassinat masclista als d'assassinat terrorista, 75.000 euros, i els hem ampliat per als casos de gran invalidesa i també per a les persones valentes que moren o queden greument afectades per haver eixit en defensa d'una dona que està sent agredida. També vam impulsar, senyories, polítiques de suport a les famílies. Famílies, per cert, que havien sigut abandonades quan s'havien constituït en els nuclis de suport fonamentals de suport social front a la crisi. Per posar algun exemple, ara la Comunitat Valenciana compta amb la mitjana més alta de tot l'Estat en les prestacions per acolliment familiar. Així, si en 2015 una família acollidora percebia 135 euros al mes per xiquet o xiqueta si era família extensa, si era família educadora, la quantia era de 270 euros. Ara, la quantitat per a les dues és de 450 euros, amb independència de la classe d'acolliment, perquè la solidaritat amb les persones més fràgils no té mestissos. També vam equiparar drets de les famílies nombroses i monoparentals i vam augmentar els beneficis. Recorden, senyories, que les famílies monoparentals en molts casos guarden relació amb la feminització de l'empobriment. Perquè, per a que es facin una idea, actualment n'hi ha de 9.526 famílies més amb el títol de família nombrosa o monoparental. Els títols de família nombrosa en 2015 eren 57.306 i ara en són 67.280, un increment de quasi 10.000 famílies. Però en el cas de les famílies monoparentals l'increment ha sigut espectacular. Si en 2015 n'eren 1.515, ara n'hi ha 11.067. 8 voltes més. Aquest esforç pressupostari en l'àmbit social és encara més destacable si tenim en compte l'incompliment del govern d'Espanya en assumir la seva part del finançament del sistema d'atenció a la dependència, així com l'infrafinançament estructural que patim les valencianes i valencians. D'altra banda, senyories, durant la passada legislatura vam fer una forta aposta per la municipalització de la prestació dels serveis socials, reforçant així les polítiques de proximitat. Però aquesta aposta no es podria dur a terme sense la musculatura que proporcionen les treballadores i els treballadors públics. Per això, en aquests 4 anys, hem multiplicat per 5 la inversió per a la contractació de personal en els ajuntaments, passant de 9,6 milions en 2015 a 48 d'enguany. Això ha significat anar de 352 professionals a 1.784. La inversió en serveis socials no solament és bona en termes ètics i democràtics, sinó que crea ocupació i, per tant, activa l'economia. També vam dedicar un esforç important a ajudar a les persones en risc d'exclusió o directament empobrides. Parlem de milers de valencians i valencianes a qui l'antiga renda garantida de ciutadania no donava resposta adequada. Per això, senyories, aquestes Corts van aprovar la Llei de Renda Valenciana d'Inclusió. Es tracta d'una resposta digna i de justícia social dirigida a pal·liar l'exclusió social i les situacions d'empobriment, un instrument únic que atén múltiples necessitats i prestacions que abans estaven disperses. El model anterior generava innecessàriament ansietat i burocràcia en persones que necessiten precisament centrar-se en eliminar la seva angoixa quotidiana sense distorsions artificials que els desvien de l'objectiu primordial, que és poder construir el seu projecte de vida independent. No vull allargar-me més sobre la legislatura passada, però donaré una última xifra, senyories. Una xifra que pot semblar freda, perquè els números moltes voltes ho són, però que és molt significativa, perquè darrere dels números sempre n'hi ha persones. En 2015 el pressupost d'esta conselleria era de 838 milions d'euros. Enguany és de 1.528 milions, pràcticament el doble, un esforç inèdit.
Un esforç a més reconegut per organismes independents com l'Associació de Gerents de Serveis Socials, que en el seu informe de 2018 situa la Comunitat Valenciana com a líder espanyola en increment de la inversió social, amb un augment del 82,43% en serveis socials. Però encara estem per baix de la mitjana nacional i per tant hem de seguir avançant en este camí. Perquè les polítiques públiques, senyories, es concreten en pressupostos i també en lleis, és evident. Pressupostos i lleis. Per això el pressupost social ha anat acompanyat d'un desplegament normatiu sense precedents, no solament en el conjunt del Consell, que també que ha sigut el més prolífic en projectes de llei en tota la història de l'autogovern valencià, sinó també en esta conselleria. En estos 4 anys, senyories, hem portat a aquestes Corts la llei integral del reconeixement del dret a la identitat i a l'expressió de gènere, la llei de polítiques integrals de joventut, la llei de renda valenciana d'inclusió, la de drets i garanties d'infància i adolescència, la d'igualtat de les persones LGTBI i la llei de serveis socials inclusius. 6 lleis que estan conformant un verdader codi social valencià del qual podem sentir orgull perquè estan donant-nos cos a una identitat cívica que ens cohesiona com a societat. Senyories, una vegada atesa l'emergència social que els he relatat, l'acció política d'esta legislatura se centrarà en el desplegament normatiu de les lleis a què m'he referit, així com també en garantir la correcta atenció a persones i entitats i en impulsar els canvis necessaris per a abordar els nous reptes que tenim per davant. Alguns d'aquests canvis, si no és una cosa sense importància, responen a la necessitat d'adaptar estructures, serveis i organigrames al nou model social que estem impulsant. Un model que pretén consolidar els serveis socials com la quarta pota de l'estat de benestar, que juntament amb l'educació, la sanitat o el sistema públic de pensions, garantisca la justícia i cohesió socials. Perquè a més de la societat valenciana, com totes les societats democràtiques avançades del nostre entorn, ha de fer front a uns reptes per als quals hem d'estar preparades i preparats. L'envelliment progressiu de la població i, en coherència, la promoció de l'envelliment actiu, la prevenció de la soledat no desitjada i l'atenció i protecció a les persones majors. La promoció de l'autonomia personal i el reconeixement dels drets de les persones amb diversitat funcional. El desenvolupament de noves sensibilitats cap a realitats socials tradicionalment ignorades o el reconeixement del valor de les tasques de les cures domèstiques i familiars que han sigut generalment dutes a terme per les dones. El reconeixement també de la diversitat ètnica, cultural i religiosa, la diversitat sexual i familiar, la igualtat de tracte i la no discriminació. La lluita contra la violència de gènere i masclista. L'esforç per reduir les desigualtats econòmiques i socials, removent els obstacles que impedeixen la igualtat d'oportunitats i fomentant una societat més cohesionada i més justa. No són els únics, però sí que donen una idea de la societat de persones que cuiden a persones a la qual ens dirigim i que cada dia és una realitat més present. Una societat on ocupa un nivell primordial la criança i l'atenció a les persones, el treball estable, ben remunerat i no deslocalitzable, el foment de la investigació aplicada, l'aparició de nous llocs de treball i de formació especialitzada i l'activitat econòmica sostenible. Per això el nou sistema públic valencià de serveis socials pretén recuperar la centralitat de la persona, garantint els nostres drets, oferint una atenció continuada al llarg de la nostra vida i amb l'atenció adequada per a les persones professionals. Es tracta d'un sistema, a més, a disposició permanent de totes les valencianes i valencians, perquè qualsevol de nosaltres, en qualsevol moment de la nostra vida, podem ser usuàries dels serveis socials. Per abordar aquest repte adequarem les estructures internes de l'administració perquè hem de donar la resposta més eficaç possible. Per això reforçarem normativament el paper de l'administració local, garantirem l'accés universal al sistema, l'atenció a les persones i les seues necessitats, el reconeixement de les professionals i la necessitat d'innovar i investigar. Aquesta nova estructura té com a elements fonamentals garantir el dret subjectiu de les persones a les prestacions professionals, econòmiques i tecnològiques, gestionar els recursos i impulsar el sistema des d'una visió holística, des d'una visió integral, garantir la transversalitat, la coherència, la simplificació i la reducció de duplicitats, equiparar-se amb la resta de sistemes de protecció social del Consell, com els prestats per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública i la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Impulsar polítiques de planificació estratègica, formació i qualificació professional,
avaluació de polítiques públiques i de qualitat en matèria de serveis socials, coordinar el mapa de serveis socials, les infraestructures i la gestió amb la implantació de la història social única mitjançant el sistema d'informació valencià en serveis socials, coordinar l'actuació de l'administració local com a responsable de l'atenció primària de serveis socials amb àmplies competències de valoració, diagnòstic i prescripció en promoció de l'autonomia personal i prestacions de dependència, inclusió social mitjançant la renda valenciana d'inclusió, promoció dels drets de la infància i atenció a la infància i adolescència vulnerable i promoció de la convivència social, igualtat de tracte i no discriminació, així com de la igualtat de gènere i en la diversitat. M'agradaria ara, senyories, fer un recorregut per les principals mesures que durem a terme en esta legislatura per desplegar el que acabe d'enumerar. Mesures que, tot i que depenen de l'impuls polític del govern, han de caminar de la mà del teixit associatiu, entitats del tercer sector, associacions i agents econòmics i socials que presten uns serveis imprescindibles. Parlem d'entitats que mereixen un reconeixement pel seu treball i la seva dedicació, sobretot en moments de moltes dificultats. Per això, en la legislatura passada es va abordar un canvi estructural substituint el sistema de pagament a través de subvencions per un sistema de concert social que durant dècades havia reclamat el tercer sector. Era una reivindicació històrica. Per això garantirem al llarg de la legislatura el finançament estable de les entitats del tercer sector concertades amb l'administració a través de mecanismes de pagament equiparables als de sanitat i educació, desplegant allò previst en el decret d'acció concertada per al personal d'aquestes entitats. I també treballarem en la implantació del pagament delegat. En 2017 es va aprovar el decret, com vostès recordaran, alguns de vostès, d'acció concertada per a la prestació de serveis socials per a entitats d'iniciativa social. Des d'esta data s'ha desenvolupat la concertació de més de 12.000 places a l'àmbit de diversitat funcional, dones, majors, infància i igualtat en la diversitat, donant estabilitat al personal i llevant burocràcia i gestions evitables a les entitats. Ara, per a rematar, en 2020 s'estendrà també als àmbits d'exclusió social i les persones migrants, estenent-se en total a 6.000 persones més. També treballarem per facilitar la implantació d'un conveni col·lectiu únic per al sector, perquè volem un sector fort, amb una millora dels drets laborals i el foment de l'economia de les cures com a eix vertebrador del nou model productiu. Senyories, si la legislatura passada va ser la de l'atenció a l'emergència social i l'establiment de les bases d'un canvi social profund, en esta cal consolidar el canvi i abordar també la necessària dignificació dels espais físics on es presten els serveis. Per això prestarem una atenció especial a les infraestructures socials, als edificis i a la seva imatge identificativa. En aquest sentit, elaborarem el primer pla d'infraestructures socials fonamentat en criteris objectius, així com un mapa de necessitats amb elements correctors en favor de comarques d'interior, perspectiva de ruralitat i lluita contra el despoblament. En aquest pla s'inclouran mesures per a millorar l'accessibilitat física i cognitiva en centres públics i també realitzarem auditories energètiques. Igualment, durem a terme, amb el suport de fons europeus, actuacions en l'àmbit de l'arquitectura bioclimàtica. Per això subvencionarem la construcció i la millora de centres garantint condicions laborals dignes, facilitant les intervencions i l'atenció personal. A més, fomentarem centres oberts a la ciutadania i als barris, impulsant el seu ús per entitats i associacions, promovent el voluntariat i l'acció comunitària com a elements cohesionadors. Tot això es planificarà a través de la primera estratègia per a la millora de la qualitat del sistema públic valencià de serveis socials, que atendrà especialment la formació del personal, la investigació i els avanços socials, tot amb un objectiu, fomentar la cultura de la qualitat. Aquest engranatge organitzatiu, formatiu i d'atenció ciutadana anirà acompanyat del marc normatiu necessari que desenvolupi la nova llei de serveis socials inclusius i garantisca la coordinació. Implementarem l'acreditació de recursos per a garantir la qualitat de l'atenció, millorant les ràtios i ampliant l'autorització a tot el sistema públic valencià de serveis socials. Per això desenvoluparem la llei a través dels següents decrets. Decret de mapificació dels serveis socials, incloent les zones i àrees i departaments que vertebrarà territorialment el sistema públic valencià de serveis socials. Decret de processos de participació del Consell Valencià d'Inclusió i Drets Socials, que sistematitzarà la participació. Decret de creació dels comitès d'ètica, tant en l'àmbit territorial com autonòmic.
Decret per a determinar la tipologia de centres, establint criteris diferenciats i noves tipologies mixtes per a la realitat rural i d'interior. Decret de regulació dels espais vulnerables de la Comunitat Valenciana que recull actuacions a realitzar i agents responsables. Decret de cartera de prestacions professionals, econòmiques i tecnològiques del sistema públic de serveis socials de la Comunitat Valenciana. Amb aquest paquet normatiu, senyories, podem construir un marc estable que regule les necessitats de les persones i col·lectius a què pretén atendre la llei. Una llei sistèmica, troncal, de quarta generació, que atén les nostres necessitats al llarg de tota la vida. Perquè, senyories, moltes voltes m'hauran sentit dir que esta conselleria és la conselleria de la vida. I ho és perquè les seues competències abasten totes les nostres etapes vitals, des de la infància fins a la vellesa. I intentem donar resposta a totes les situacions inherents a la vida d'una persona. Com la infància, perquè algunes d'aquestes persones, senyories, són les nostres xiquetes i xiquets, les més vulnerables d'entre vulnerables. Per això l'atenció a la infància i adolescència ha sigut constant en la legislatura passada, però volem anar més lluny i avançar en polítiques de protecció i garantia de drets. Per això desenvoluparem la llei d'infància i adolescència donant suport i fomentant la creació dels Consells Municipals d'Infància com a mecanisme de participació i donarem forma legal al Consell d'Infància i Adolescència de la Comunitat Valenciana. Elaborarem l'Estratègia Valenciana d'Infància i Adolescència garantint així la transversalitat i coherència de les polítiques públiques en esta matèria. I a més, en l'àmbit de la protecció, crearem junt a la resta d'administracions un servei universal d'atenció i intervenció a xiquets, xiquetes i adolescents que hagin patit algun tipus de violència, seguint el model Barna-Hughes. Després d'haver millorat i regulat normativament la situació de les famílies acollidores, que són una de les mostres de solidaritat més nobles que pot existir, ens proposem impulsar l'acolliment professional per a xiquets i xiquetes que presenten unes especials característiques de vulnerabilitat i de necessitats. Totes aquestes mesures, senyories, formaran part d'un estatut de famílies acollidores on es recolliran els seus drets i responsabilitats. Vull aprofitar també esta compareixença més per posar en valor el treball que s'ha fet amb joves en risc d'exclusió a través del programa Jove Oportunitat vinculat al Fons Social Europeu. Es tracta de programes molt exitosos que rescaten persones en greu risc d'exclusió i que fomenten l'autoestima perquè són joves que no veuen expectatives de futur. Per això captarem més fons del programa operatiu de Fons Social Europeu dins dels itineraris per al Pla 2021-2027, intentant ser referent de bones pràctiques, liderant les actuacions perquè les entitats realitzen una intervenció adequada que doni continuïtat als programes actuals. Les polítiques de joventut tindran la seva plasmació a través del decret de desenvolupament de la llei aprovada fa 3 anys i a través també de l'Estratègia Valenciana de Joventut. I seguirem dotant la xarxa jove del finançament necessari per desenvolupar polítiques de prevenció i convivència. Com veuen, senyories, promocionar les polítiques de joventut és treballar pel nostre futur, entre altres coses, perquè cada divendres joves de tot el planeta ens donen una lliçó de vida. Una vida on, per cert, les persones poden passar per situacions que requerisquen atenció especialitzada, bé siga de caràcter social o sanitari. Per això voldria referir-me, senyories, a una altra cara fràgil que trobem en la nostra societat. Una cara de xiquet o xiqueta, de dona, o en molts casos d'home, de veí o de veïna, de gent empobrida, exclosa o en risc d'exclusió, el rostre més trist de la nostra societat. Per atendre aquestes persones es va aprovar la Llei de Renda Valenciana d'Inclusió. En abril de 2020, com ja saben, entrarà en vigor la nova i última modalitat. Amb la intenció de millorar la tramitació administrativa, crearem una xarxa d'entitats col·laboradores a cada municipi per facilitar una gestió dels programes estables i amb un sistema que permeta conèixer les places disponibles en cadascun i així treballar en xarxa els programes individuals. I d'altra banda, senyories, una vegada posat ordre en el sistema de dependència, seguirem treballant per agilitzar al màxim la tramitació i resolució d'expedients amb els recursos humans i materials necessaris per a complir els terminis previstos en la llei. Per cert, vull dedicar un moment d'esta compareixença a un col·lectiu de persones a qui la societat estigmatitzem i que pateixen el nostre rebuig i incomprensió. Un col·lectiu en l'atenció al qual el nostre país va ser pioner, donant-li atenció que mereix i creant en el segle XV el primer hospital psiquiàtric del món. Em refereix, com ja imaginen, a les persones amb problemes de salut mental,
Seguirem treballant en la coordinació sociosanitària i socioeducativa prevista en l'Estratègia Valenciana de Salut Mental, que aposta per una visió comunitària i de desinstitucionalització amb la creació de nous recursos d'atenció diurna i per a situació en crisi. Perquè, senyories, ens reafirmem en el nostre compromís revolucionari, si me permeten l'expressió, de complir la llei, si me permeten quasi la ironia. Una llei, per cert, a què ens referim habitualment com a llei de dependència, i sovint oblidem que la dependència és la segona part de la denominació, però té una primera part que al nostre parer és igual o més important, la promoció de l'autonomia personal. Per això, senyories, impulsarem la figura de l'assistent personal que possibilita una vida independent i autònoma a les persones en situació de dependència. I també crearem una nova modalitat d'atenció dirigida als xiquets i xiquetes, a les persones menors d'edat. Es tractarà d'una persona especialitzada formada en l'assistència terapèutica per a la recuperació infantil. Tindrà caràcter diurn i serà compatible amb la prestació d'una persona cuidadora en l'entorn familiar, modificant a este fi el decret 62/2017 que regula aquestes prestacions. D'esta manera, treballarem per impulsar totes les capacitats i fortaleses en la primera etapa de vida, recuperant destreses, fomentant la integració i rehabilitant les millors condicions neurofisiopsíquiques. Esta mesura molt important té un caràcter fonamentalment preventiu per impedir que s'agreuge la situació de dependència en els primers anys de vida, potenciant un sistema anticipatori i no paliatiu enfocat a recursos més institucionalitzadors. En definitiva, acompanyem a xiquets i xiquetes, a joves, a persones vulnerables en situació de dependència, promovem l'autonomia i promovem, per tant, el projecte de vida independent o almenys més autònom possible. I també posem la mirada en la nostra gent major, perquè afortunadament les persones cada vegada vivim més, però també hem de viure millor. I hem de donar resposta a realitats tristes causades per una societat massa voltes insensible, més envellida i on cada dia més persones viuen i moren oblidades i a soles. Per això, senyories, el pròxim mes començarem el procés d'elaboració de l'Estratègia Valenciana d'Envelliment Actiu i Lluita contra la Soledat No Desitjada. Es plantejaran programes de convivència i centres d'atenció per a persones majors que viuen soles de manera no desitjada ni escollida. Serà un document elaborat entre la Generalitat, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, les Diputacions, el Consell de Persones Majors i persones expertes. També s'unificaran els actuals programes Major a Casa i Menjars a Casa en un nou programa únic en coordinació amb el Servei d'Assistència a Domicili Municipal, afavorint l'autonomia personal de la gent major amb una atenció de proximitat individualitzada. A més, impulsarem el Consell de les Persones Majors, modificarem la llei que el regula per poder dotar-lo de pressupost propi i convertir-lo en l'òrgan representació de la gent major organitzada, similar al Consell Valencià de la Joventut. I per afavorir l'intercanvi intergeneracional, el pròxim any realitzarem la primera trobada entre el Consell Valencià de la Joventut i el Consell Valencià de les Persones Majors. En resum, senyories, des que naixem fins que morim, en circumstàncies tristes i també alegres, els serveis socials ens acompanyen. Formem part del conjunt de serveis públics d'atenció a la ciutadania. Perquè, a més, una societat justa, moderna i democràtica és una societat on totes les persones siguem realment lliures i iguals, i fraternes, on no tinga cabuda cap tipus de discriminació i molt menys de violència per raó de gènere, d'orientació sexual, sentiment religiós, identitat de gènere o pertinença a grups ètnics o socials. Per això en la nostra societat no té cabuda la violència de gènere i masclista. La setmana que ve farà 2 anys de la signatura del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, un pacte pioner en Espanya. Coincidint també este segon aniversari, ens reunirem en Castelló per donar compte del grau de compliment i proposarem la creació de nous grups de treball, un per dissenyar la figura de l'acompanyament a dones víctimes de violència de gènere amb diversitat funcional i un altre per realitzar l'Estratègia Valenciana contra la Violència Sexual. Serà un bon moment, senyories, perquè aquestes corts, a través de les persones que els representen en el pacte, reafirmen el seu compromís contra el masclisme, de suport a les víctimes, de rebuts a qualsevol classe de violència exercida contra les dones pel fet de ser-ho i molt particularment per llançar un missatge contundent. La violència masclista no té lloc en la societat valenciana i les actituds dels agressors no tenen cabuda entre nosaltres. Este compromís solemne també afecta les persones transsexuals i LGTBI que han patit humiliacions, presó, tortura,
tortura i mort al llarg de la història i que continuen patint-les en moltes parts del món. Per això desplegarem les dues lleis de l'anterior legislatura que regulen aquests drets d'aquests col·lectius. Així, d'una banda, constituirem el Consell Trans i d'una altra aprovarem el decret que desenvolupa la Llei d'Igualtat de Persones LGTBI. A més, al llarg de la legislatura s'elaborarà l'estratègia valenciana LGTBI i s'obrirà l'espai de la memòria. Al llarg d'aquests 4 anys, a més, desplegarem l'estratègia valenciana per a la igualtat de tracte, la no discriminació i la prevenció dels delictes d'odi, creant un observatori i posant en marxa la xarxa antirumors al llarg de 2021. Senyories, en juny de 2018 vam mostrar al món que la Comunitat Valenciana és una terra d'acollida, formada per persones solidàries, gent magnífica, que veu en qualsevol persona un reflex d'ella mateixa. L'experiència de l'Aquarius ens fa posar en el mapa de la dignitat humana. L'operació Esperança del Mediterrani va concitar la felicitació de moltíssims organismes nacionals i internacionals, tant per la iniciativa com per l'execució i treball posterior. Per això, amb un d'aquests organismes, amb ACNUR, posarem en marxa en 2020 un programa d'acolliment de persones refugiades en col·laboració amb el Ministeri de Treball, Migracions i Seguretat Social. I per descomptat seguirem treballant per la inclusió i igualtat real de les gitanes i gitanos valencians, constituint en el primer semestre de 2020 el Consell Valencià del Poble Gitano. A més, mantenim l'objectiu d'ampliar a 500 places al llarg de la legislatura el programa Companya de suport i acompanyament escolar a xiquets, xiquetes i adolescents, gitanos i les seues famílies. I traslladarem a les institucions europees aquesta iniciativa en el marc de les bones pràctiques per a la inclusió social d'aquest col·lectiu tradicionalment exclòs. Dediquem esforços importants a revertir la mala imatge que en Europa es tenia de nosaltres i ho estem aconseguint amb polítiques inclusives, amb el bon ús dels recursos públics, amb resultats positius, honradesa i treball. Senyories, per anar acabant, els avança la intenció d'impulsar 3 iniciatives legislatives per a les quals, com sempre, esperem comptar amb la seva participació i també amb el seu suport. En el primer trimestre de 2020 s'iniciarà l'elaboració de la Llei Valenciana de Diversitat Familiar i Suport a les Famílies. Les famílies en les societats mediterrànies, com ja he apuntat abans, són un element clau per a la cohesió social. Les famílies en plural, perquè els models familiars són diversos, com afortunadament és diversa també la nostra societat. I famílies n'hi ha de moltes classes i totes mereixen la mateixa consideració i el mateix tracte. Per això impulsarem una llei per garantir la igualtat d'oportunitats, reconèixer la diversitat familiar i apostar per la família com un espai de socialització i convivència clau en la vida de qualsevol persona. També portarem a les Corts durant aquesta legislatura una nova llei d'igualtat que tinga en compte els grans avanços que el moviment feminista ha aportat a les societats democràtiques. La igualtat entre homes i dones és garantia d'una societat sana i forta, sense privilegis. Per això el moviment feminista no fa més que lluitar per l'aplicació pràctica i real d'un dret humà bàsic. Totes les persones naixen lliures i iguals. I els poders públics hem de garantir que aquesta igualtat legal siga també una igualtat real i que les estructures de poder patriarcals no consoliden situacions de discriminació o desigualtat. Per això treballarem en una llei que s'elaborarà, com sempre, amb un procés participatiu, obert i horitzontal. Inclourà 4 grans blocs: igualtat d'oportunitats i redistribució, reconeixement de drets de les dones, paritat i democràcia i masculinitats igualitàries. De la llei es derivarà el Pla Valencià d'Igualtat i Estratègia Valenciana de Nous Usos de Temps i Corresponsabilitat. Parlar d'igualtat entre homes i dones, senyories, és parlar de canvis estructurals profuns, de canviar usos i costums que perpetuen discriminacions. És parlar també de noves masculinitats, perquè si la discriminació per raó de gènere té bases de fang i sostres de vidre per a les dones, també ha amputat moltes potencialitats dels homes encasellats uns i les altres en rols que la societat els ha imposat. Perquè, senyories, en matèria d'igualtat, com en tantes altres matèries, quan la part discriminada o minoritzada avança, el conjunt de la societat se'n beneficia, perquè quan un col·lectiu històricament invisibilitzat, discriminat o oblidat aconsegueix drets i guanya en igualtat, totes les persones millorem. I la tercera gran iniciativa legislativa, senyories, serà la Llei d'Accessibilitat Universal. L'accessibilitat universal és un repte social per avançar cap a una convivència més humana que té present a les persones amb totes les nostres diversitats i capacitats com a part de la condició humana.
Esta llei que promourà i garantirà els nostres drets, el de totes i el de tots, com a drets de ciutadania exigibles per accedir en condicions d'igualtat als béns, servicis i coneixements d'ús públic. Han transcorregut més de 20 anys des de la promulgació de la llei d'accessibilitat i supressió de barreres arquitectòniques, urbanístiques i de comunicació, i esta llei, així com la d'accessibilitat universal al sistema de transport de 2009, no cobreixen ja tots els àmbits d'aplicació d'accessibilitat universal que exigís mesures específiques en àmbits no regulats encara i que, a més, aquests àmbits regulats s'han d'actualitzar, com per exemple telecomunicacions i societat de la informació, béns i serveis a disposició del públic, relacions amb les administracions públiques, Generalitat i entitats locals. Es tracta d'un canvi de paradigma, no es tracta simplement d'eliminar barreres, sinó de garantir la mobilitat i el compliment de les exigències d'accessibilitat físiques i virtuals, amb els ajustos i mecanismes adequats. I no parlem únicament de barreres físiques, insistisc en aquest concepte, sinó de totes aquelles que calga remoure per atendre totes les diversitats, físiques, intel·lectuals, mentals, orgàniques o sensorials, de manera que l'espai comú en el seu conjunt siga un espai sense barreres, encara que aquestes barreres moltes voltes ens resulten invisibles. Vaig acabant, senyories, demanant el seu compromís per portar davant totes aquestes iniciatives, la seva implicació en defensa dels drets dels valencians i valencianes, perquè per a impulsar aquestes polítiques, aquestes lleis, també són necessaris recursos econòmics, no solament els que com a conselleria es corresponen, sabent que la inversió social és probablement la inversió més productiva que es puga fer perquè genera retorn en termes econòmics, però també en termes ètics i democràtics. Els demane que no defallim en la reclamació d'un finançament constitucional, unes inversions justes i una regularització del deute conforme als acords unànims d'esta cambra, perquè no és una exigència egoista, al revés, es tracta de disposar dels recursos que ens permetrien atendre correctament les nostres obligacions constitucionals i poder exercir amb eficàcia els serveis públics que mereixen les valencianes i valencians. Els poders públics tenim l'obligació de garantir els drets de la ciutadania. És un imperatiu polític, però també és un imperatiu moral, perquè som la línia de defensa de la gent més vulnerable. I la garantia d'aquests drets passa per comptar amb els recursos suficients. El govern valencià, per tant, no cessarà en la reivindicació d'un finançament just i constitucional, així com tampoc en la necessitat de no repercutir el nostre infrafinançament sobre les esquenes dels valencians i les valencianes. I estic segura que comptem amb tots i totes vostès en aquesta justa reivindicació. Per això, senyories, els convida a treballar per una societat millor, més justa, més igualitària, més cohesionada i més inclusiva. Els convida a l'apassionant treball conjunt de complir amb la fidelitat la responsabilitat que la ciutadania ha dipositat en nosaltres. Els convide a deixar a les nostres filles, als nostres fills, a les persones que vindran darrere de nosaltres, una comunitat valenciana millor, en un món millor i, a ser possible, més feliç. Moltíssimes gràcies.